Hola, benvinguts a la programació d'en Quique, ja el coneixeu, de Sobres, que per YouTube i per Instagram, i també per Facebook. A Facebook s'ha canviat el nom, es diu Meta. Que anem a parlar una miqueta amb un noi que porta, penso de 20 anys, 20 o 19 anys, i diu, com te dius tu, Al? Em dic David. David, tu estàs al Canet Futbol Sala fent un cop de mà, coses d'aquestes. Vinga, explica'm com va la teva ruta i com t'ha vingut a venir al Canet Futbol Sala. Bueno, pues molt fàcil. La meva història és de fa 3 o 4 anys i vaig venir a veure un partit de bàsquet a l'altra pista, la pista de fora, i amb uns amics. I a la pista de dintre estaven jugant al sènior en aquell moment, no? Quan estaven a cada tercera i això, fa 4 anys, i hi havia molt d'ambient. I jo estava pendent més de l'ambient que hi havia fora del partit de bàsquet que estava veient jo. I a la mitja part del de bàsquet dic, a mi m'agrada l'ambient i el merder, no? Me'n vaig anar a dintre i des d'aquell dia vaig descobrir el sènior i això de futbol sala i bueno, ja m'he quedat. L'ambient i tot això. És únic. Perfecte. Únic del món. Únic del món. Vale. I ben clar, Però amb mayúscula, Sí. A veure, tenim aquest xaval, David. David, tu no has sigut mai de Canet, tu vius... On estaves, tu? Jo he sigut sempre d'aquí, Canet. De Canet. Vivies a Canet sempre? He viscut a Canet, dic a Canet i viuré a Canet. Vale, perfecte. Pensava que vivies per Girona, vivies per... No, Girona, hi vaig a veure el Girona, perquè soc molt del Girona també, però vic a Canet. Fanàtic de Girona. Soc orgull gironí. I la Barça què et sembla? El Barça no estem per tirar coets. El Barça és el millor del món. Jo soc culer a tope. És la muerte, com diuen. Pues va, som-hi. A veure, tenim a aquest moment el David. El David és un xiquet que té 19 anys, ja havia complit 20, i és molt important a nivell dels nois que es taquen a fer un cop de mà al Canet Futbol Sala 82. David, com ho veus al Canet Futbol Sala sènior? Hombre, aquest any estem tornant a somiar després de que anem segons, però depenent de nosaltres mateixos per pujar i queden com 10 jornades o així. Bueno, les botes del nostre company Adrià Donadeu dependrà tot i jo crec que, bueno, se permite soñar, no? És molt important fer un cop de mà i aquest esperit que tens. És molt important perquè a nivell dels nois del Canet de Futbol Sala és molt important l'afició i la gent que està aquí. Sí, bueno, i nosaltres intentem que els de la base, al final, quan juga el primer equip, doncs tothom vingui, tothom es vegi reflexat amb que d'aquí uns anys vol estar on estan jugant ara els seus ídols, diguéssim, i jo m'encarrego de fer cartells avisant del partit, avisant dels resultats, de tot, i bueno, perquè al final tota la gent del Canet s'enteri de l'horari i que vingui el pavelló a animar, com sempre fem. La grada verda, què vol dir la grada verda? La grada verda és la grada d'animació, el grup d'animació que tenim a Canet, que li hem ficat la grada verda perquè, bueno, anem vestits de verds i bueno, volem que sigui únic, no? I tenim una grada d'animació que t'ho expliquen els jugadors, que és increïble. Com ha vingut que està fent? Volem fer una grada. Uau, això... És el vent. Sí, això ve de llarg, ja fa anys que aquesta grada... Jo quan vaig venir ja estava a grada verda, vull dir, jo estic mantenint-la i d'aquí uns anys aquests nanos que estan jugant seran els que tindran la grada verda. Parlant d'ells, nois, el futur, el planter del Canet Futbol Sala 82, què et sembla que estàs aquí veient, entrenant? Doncs bastant bé, alguns sortiran i tenen nivell per estar al primer equip. A mi m'agrada molt i veig que alguns d'aquests nanos d'aquí uns anys estaran donant guerra al primer equip. Molt bé, una altra cosa molt important, què et sembla aquestes coses que esteu fent, com la grada verda, animar al Canet, anar a tots els puestos, tots els papallons, com ho veus això, com funciona? Ho veig molt bé, bueno, tenim un grup de WhatsApp on a cada desplaçament anem informant qui va, qui no va, i bueno, hi ha moltes ganes d'anar, la gent li mola viatjar amb el Canet i si pugem a segona B doncs encara més lluny, viatjaríem a València, Eivissa i Castellón. Primer, digue'm a WhatsApp, com es diu? El grup es diu Desplaçaments del Canet i bueno, allà muntem tot sempre i ho parlem tot, de la grada. I es pot demanar com funciona això? Tothom que vulgui venir a animar el sènior, que cada cop som més, doncs només t'ho han de dir a tu i tu m'ho dius a mi i els hi passem el link i tot, i que entrin al grup. I teniu per Instagram, teniu Facebook... Tenim el WhatsApp i a l'Instagram ens podeu contactar amb la Grada Verda. A l'Instagram de la Grada Verda ens podeu connectar. Tenim quasi 1.200 seguidors i així. Està bé, està molt bé. També estic fent un cop de mà jo, el meu blog, tinc
quasi 25.000 persones de visites i tot això, i a poc estic animant que vinguin a animar els nostres nois del Canet Futbol Sala 82. El Canet Futbol Sala, des de 1982 que està fundat. Sí. Què vull dir? Que està fundat, que és aquesta temporada 2022 aniversari. Aquests 40 anys, què et sembla? Pues que en són 40 i que ojalà d'aquí 40 més siguin 80 i que vagin complint anys i puguem celebrar tots. A veure si podem celebrar tots aquí a l'Embalat, al pavelló, a Clàssic, a Maladri i bueno, on sigui, ens anirem de festa on sigui. Un moment, anem a parlar un moment. Deixem un segon, anem a parlar un moment con el meu cul que has dit tu ara mateix. És el punt clau del Canet Sènior. Sí, senyor. A veure, com veus tot això? Bona tarda. Bona tarda, Quique. Per aquí estem. Com veus el sènior al Canet? Molt bé, aquest any la veritat és que estem molt bé. Com bé ha dit en David, estem segons amb un partit menys, cosa que fa que si guanyem ens posem líders i per tant estem a punt de complir l'objectiu de ben fer temporada que ens vam marcar. Per tant estem supercontents i espero que al final podem pujar, que és el que tothom espera i tot aquest poble vol. Què heu fet aquesta setmana? La setmana no van jugar? No van jugar, És broma, Quique. Vam guanyar 7-1, no ho saps tu això, Quique? Ja, jo sé, però això dic, polletero. Sí, vam guanyar 7-1 al Mataró. Aquí que es pillo, Això, home, a veure si et pillava, Quique. Sí, vam guanyar 7-1. I què, com va anar el partit? Molt bé, 7-1, jo vaig marcar 4 gols i molt bé, perquè el pavelló estava molt ple, la gent estava contenta, un altre partit que guanyem i, bueno, ja seguir sumant. És molt interessant que es ompli el pavelló, és molt important, sí? Sí, la veritat que sí, perquè ja no només per nosaltres, que a nosaltres ens anima molt i ens ajuda i ens fa remuntar partits, sinó també per l'equip rival, que vulguis o no, també es fa una mica de caqueta i no juga igual de còmode, i llavors això ens beneficia a nosaltres. És més còmode jugar a un pavelló modern o un pavelló antic com el Canet? Bueno, el Canet la gent diu que el pavelló és antic, però bueno, amb l'afició que tenim i tot, a mi m'agrada molt jugar a Canet. La pista va molt bé. La instal·lació potser no és la millor, i tu ja ho saps, sí. Però el que és la pista de parquet i les grades està molt bé, millor que altres pavellons. Animo que faci de nou el pavelló municipal. Vinga, endavant, vinga. Espero aquestes obres i que sigui el nou pavelló a zona industrial, que va al costat de la piscina municipal, i espero aquesta quitxatge, aquest jovent, aquest planter de Canet Futbol Sala, com el Club Bàsquet Canet que juga, que també és molt important tenir un nou pavelló. El Canet, el Canet Futbol Sala, que és 40 anys que complirà, què et sembla? Te vaig fer aquella entrevista, va anar molt bé, què et sembla? Com ho veus aquests anys? Bueno, molt bé, com ha dit en David, espero que aconseguim que d'aquí 40 anys podem celebrar, nosaltres 40, i bueno, aquests 40 anys d'història, tu ja saps que el Canet està de plata, ha tingut els equips sempre a divisió d'honor, i ha sigut un equip, bueno, un club bastant potent aquí al Maresme i a Catalunya. Espero que segueixi creixent i complint anys. Perfecte. No, i com va fer el infantil teu aquí? Com ha anat el partit aquesta setmana? Aquesta setmana els petits sí que és veritat que no vam jugar, No van jugar? No, es va aplaçar, es va tenir que suspendre perquè la pista era descoberta. I va fer mal temps. Sí, i estava plovent i bueno, vam suspendre el partit. Però bueno, no passarà, aquesta setmana juguem i a guanyar el partit. Moltes gràcies, Serià. Moltes gràcies. Estem amb David, què et sembla? El David, el nostre dona Déu, què et sembla? Molt bé, paraules molt maques i bueno, aquí tenim la peça clau, no? que si falla doncs fa moure tot, però jo crec que amb ell en l'equip sí que és veritat que amb l'ajuda dels companys, però amb ell amb l'equip doncs, podem fer grans coses. Perfecte. David, el teu somni, què seria? El meu somni ara mateix, relacionat amb el futbol sala, seria ascendir, no? Ascendir amb el Canet i poder liar-la, anar de viatge por ahí amb el Canet. Jo també, Una bogeria. Jo també. Una bogeria. Anar de viatge, a veure una miqueta de platja, tenim la pitjor millor Canet. Ens aniríem a Castelló, a València, no? A Ibiza, sí. a liar-la. A liar-la con el Johnny. Ui, quina por. Johnny, te lo diré. Johnny, te dedico aquest programa per tu també, ¿vale? Perquè tu ets un crac. Vinga, ja ens veurem i al pavelló.
Ja està, hem acabat l'entrevista aquesta setmana. Ja sabeu, David, moltes gràcies. A tu, home, tu. Moltes gràcies, que guanyem la Lliga, que els nens que està el futur del nostre poble Canet, que guanyin i... Que s'ho passin bé, també, jugant, s'ho passin bé. Sí, una cosa, molt jugant. Si vull apuntar amb el futbol sala, com puc anar? Saps alguna cosa? Bueno, suposo que pots anar a les oficines del pavelló a preguntar i a parlar, que sempre hi ha gent i sempre t'atendran molt bé a les oficines. Vale, perfecte. David, molt de canyo. Vinga, moltes gràcies a tots. Estem al mateix institut, on estem entrenant els nois del Canet, el Quitxall, el cadet infantil i tot plegat, que tenim en Didac, entrenador, tenim a l'Arià, tenim a baix en David, després tenim gent molta interessant al món del futbol sala, i l'equilibri és molt important. Si vull jugar a futbol sala, vés al pavelló. Tu vols apuntar, vés al pavelló. Si ets una nena, també. Si ets un noi, també. Interessant és fer un cop de mà als nostres, el temps tan exquisits que fan els nois i noies aquest món. Es diu Futbol Sala 82, al Canet. I endavant. I vinga, per Instagram, per YouTube, per tots els puestos del món, en Quique, teniu les entrevistes, aquests genis, diu Canet Futbol Sala 82. Moltes gràcies, la Junta Directiva i Direcció Esportiva al nostre club, i també moltes felicitats. Complirem aquests 40 anys, aquest equilibri molt important. Aquesta cosa és jugar, passar-se bé, i bueno, queda per aquí. Moltes gràcies i ja es veurem. Vinga, fins a la propera setmana, les entrevistes. Canet de Mar 2022. M'he fet un pas, sí? Bueno, fins a la propera setmana.